i torna al tacatà. És el moment per conèixer una mica més la nostra ciutat i veure com respira. Avui comencem amb el tacatà dels Belluguets, del càmping Costa Brava i de com ara segueix omplint la sorra de la platja de Badalona aquest esport tan nostre. El tacatà és un esport antiquíssim a Badalona i a la Barceloneta. El tacatà es juga, no sé, des de principis de segle, possiblement. I bueno, és un esport que ens atrau a tots, ens ho passem bé, és a l'aire lliure, juguem a hivern i estiu, ens banyem normalment després de jugar, tant hivern com estiu, i bueno, ens ho passem bé a la platja. I sense oblidar el passat, remem fins al present, on un esport nou està omplint l'horitzó de la costa badalonina. El pa del surf s'assenta a la ciutat de la mà d'un dels referents als esports de mar a casa nostra, en Ferran Requesens. I avui tanquem el tacatà al costat d'un projecte de música ben especial. En un garatge de Bufalà, músics i cantants amateurs es troben de tant en tant per assajar, per cantar i tocar, en definitiva, per gaudir de la música. I allà també hi hem anat. El dia d'avui comença a la platja. El tacatà és un esport antiquíssim a Badalona i a la Barceloneta. El tacatà es juga des de, no sé, des de principis de segle, possiblement. I bueno, és un esport que ens atrau a tots, ens ho passem bé, és a l'aire lliure, juguem a hivern i estiu, ens banyem normalment després de jugar, tant hivern com estiu, i bueno, ens ho passem bé a la platja. Jo a Badalona l'he vist de sempre. Vull dir, abans es jugava més cap a la banda dels Costa Brava, es jugava als Belluguets, ha anat desplaçant-se, diguem-ne, de zona, no? Vull dir, però el tacatà a Badalona sempre s'ha vist. És més, la gent que passa per aquí de vegades diu «Ai, us he vist sempre jugar aquí, si no més cap aquí, més cap allà, però sempre hem vist jugar al tacatà». O sigui, el tacatà, la gent que passeja per Badalona, els hi és familiar. És un esport exigent, encara que no ho sembli, realment és molt exigent, és un esport en el qual practiques cames, braços, cintura, i realment ens omple, fa molts anys que hi juguem i ens omple moltíssim. Juguen dues persones, una davant, un darrere, davanter i seguir, i la pilota s'ha de picar, evidentment, amb la pilota amb les mans, i la pilota sempre ha de fer una curva ascendent. Mai pot fer-se una esmatxada o un cop brut, que en diem nosaltres, que no es penalitza, però no es compta com a punt. Llavors, la pilota sempre ha de fer una curva ascendent cap a l'altre camp. Només es pot tocar una vegada per mà, no com el voleibol, que es pot tocar diverses vegades. Abans havíem sigut 2 o 3 camps, i el de balonvolea, quan estàvem allà als Belluguets, hi havia 3 camps de tacatà i el Costa Brava i un camp de voleibol. La gent s'ha anat fent gran, els joves no han vingut perquè se'n van a la discoteca, se'n van a dormitar, lògicament, que és el que s'ha de fer, i els 4 iaios que quedem venim aquí. Jo ho dic per tu, Jo la plenitud que vaig viure va ser el Costa Brava, que això els que veieu que sou de Badalona coneixereu els Banys Costa Brava quan estava al càmping. Allí en una època que, el que diu el Mingo, estava ell i jo en aquella època, 3 i 4 camps es plantaven. Hi havia un munt de gent que jugava a tacatà. Llavors cada colla tenia com un camp i més o menys cada camp sempre jugaven els mateixos. Sí, era una mica això, perquè hi havia diferents nivells, llavors els que es començaven en un camp, si ho feien bé, saltaven a l'altre camp, que estaven Havia com una sèrie de divisions, cert, però clar, havia divisions perquè hi havia 20 o 25 o 30 jugadors i hi havia 4 o 5 camps, i llavors ara estem els que estem i animaríem que vingués més gent a jugar. La veritat és que ens agradaria que vingués més gent per aprendre i reflotar una mica aquest esport que sempre ha sigut típic de Badalona i de la Barceloneta. Doncs ens fa falta més gent per jugar. Tot i que no és difícil, té la seva tècnica, com tots els esports, però combinem a tots els joves i els no tan joves a que vinguin i aprenguin. Aquí al tacatà, aquest grup, pensem que hi ha
hi ha encara dels veterans que tenen quasi 90 anys, que ja no juguen, no? Però vull dir que encara són vius i ja hi jugaven ells de joves, vull dir, s'hi juga fa molt temps, Els que nosaltres recordem i els antecessors d'aquests, doncs clar, molts anys abans. Aquí cadascú ha adaptat en el que ha volgut. A la Barceloneta juguen un tacatà que és més ample i més curt que aquest, i les parelles, en lloc de jugar un davanter i un seguer, juguen en paral·lel, un de dreta i un d'esquerra. Aquí, des de sempre, s'ha jugat aquest tacatà, que és amb el camp més llarg, el jugador davant i darrere. I allà juguen tres, que allò ja potser és una altra adaptació del tacatà, diguem-ne. Nosaltres abans estàvem aquí a la Palmera i llavors... Estàvem als Belluguets. Al principi els Belluguets, després aquí a la Palmera. Primer Costa Brava. I aleshores em va entrar la inquietud del rem, vaig contactar amb el Rem Badalona, em van engrescar, vaig portar un caiac, surto els matins en caiac, i a mica he anat engrescant, i ara ja surto a remar amb el llagut. Realment, l'esport del rem jo l'he descobert tard, i llàstima que no tingués 30 anys menys, perquè llavors competiria. Ara ja no tinc edat de competir. El Club de Rem ens ha permès, doncs, a part evidentment, tenir la possibilitat de tenir el Club de Rem i això, doncs, poder guardar el tacatà per poder jugar els caps de setmana. Això també estàs bien, oi, ens permet continuar practicant l'esport del tacatà, a més del rem.